Mira, mira, això és un bitllet del sorteig d'or de la Creu Roja. Però si t'hi fixes bé, el que sembla or és una oportunitat per les persones que busquen feina. És acolliment per les que necessiten refugi. I companyia per les que estan soles. Sembla or, però és una resposta immediata davant de qualsevol emergència. Un camí cap a una vida sense violència. O fins i tot, coneixement sobre alimentació saludable. Així, quan tinguis un bitllet com aquest a les mans, sabràs que en el sorteig d'or, el que sembla or és la Creu Roja. Compra ara els teus bitllets i col·labora amb la Creu Roja.